és el fet de fer sortides a empreses relacionades amb els temes que tractem a classe. És el continu contacte al llarg dels 3 anys amb professionals del sector del comerç. I del meu punt de vista crec que és el millor, perquè és una forma d'entendre el dia a dia d'una empresa, el com funciona, quines són les coses bones, les coses dolentes. A part també estic molt content perquè he pogut trobar feina en el sector i concretament amb un dels sectors que a mi m'agrada més, que és l'esport. És la professionalitat i els coneixements que ens han aportat els professors i ens han demostrat a les seves classes. Sobretot molt a nivell pràctic, és a dir, són coses que podem aplicar a qualsevol comerç de forma efectiva i que realment dona uns resultats. La connectivitat que els professors tenen amb el món laboral és molt important per tot el que ens poden aportar. No és el mateix una persona que està vivint el dia a dia, els problemes que realment tenen els comerços en el dia a dia, que una persona que només aplica docència i llavors està molt més lluny del món real.